Bon dia, bonics i boniques! Mireu, avui estic molt ben acompanyada per la meva amiga Cacatua. Mireu que és xula ella. Doncs sabeu què? Que tenim ganes d'explicar-vos un conte. I avui, mireu, el conte que us explicaré es diu Dos esquirols i una pinya. Però mireu bé aquests esquirols. Com creieu que se senten? Estan contents? Estan tristos? Estan enfadats? Tenen por o estan tranquils? Jo crec que estan una mica enfadats. Què els hi deu passar? Teniu ganes de descobrir-ho? Doncs vinga, som-hi! Comença el conte dels dos esquirols i una pinya. Hi havia una vegada un bosc on les fulles començaven a tornar-se grogues, i taronges, i vermelles, i marrons. Ja no feia tanta calor com a l'estiu. Sabeu per què? Perquè estàvem entrant a l'estació de la tardor. Mireu quin bosc més xulo. Les orenetes començaven a volar cap a països on feia més calor, perquè aquí s'acostava el fred. I a dalt d'un arbre, gronxant-se en el seu gronxador, hi havia en Krill. En Krill era un esquirol que ell, a veure, com ho diria, s'ho passava molt bé, jugant, saltant, enfilant-se pels arbres i menjant tot allò que trobava pel seu camí. Però en Krill no era gaire previsor. S'acostava l'època de la tardor i de l'hivern. Tots els animals del bosc estaven recollint tot de fruits que trobaven per portar-los cap a casa seva, cap als seus caus, perquè així, durant les èpoques fredes, tindrien menjar i no passarien gana. Però mireu en Krill què li passava. Ho tenia tot buit, tot el seu rebost estava buit. Ai, Déu meu, i ara què faré jo en aquesta època de la tardor i de l'hivern? Però si no tinc res de menjar! Ai, va sortir a fora a pensar què podia fer. De cop i volta, ei, un moment! Però què és això que estic veient dalt d'aquesta branca? És una pinya que estic segur que dins hi ha uns pinyons boníssims. Aquesta pinya ha de ser meva, deia el Krill. Però el Krill no era l'únic esquirol del bosc. També hi vivia, mireu, en Bruce. En Bruce era un esquirol molt treballador. I mireu quina pila tan grossa de menjar havia aconseguit durant l'estiu. En Bruce estava molt content. Uau! He aconseguit recollir molt menjar. M'he esforçat molt per tenir tota aquesta pila guardada. Estic segur que aquesta tardor i aquest hivern no passaré gana. Ai, senyor, però sabeu què passa? Que en Bruce diu, jo crec que aquí dalt de tot em falta una pinya. Així que aniré al bosc a veure si en trobo una. En Krill i en Bruce havien vist la mateixa pinya que estava en aquella branca. Així que els dos esquirols van començar una cursa. Es van enfilar per l'arbre, van arribar a la branca i de córrer per la branca va tremolar i la pinya, pum, va caure. La pinya va caure i ells van fer un salt darrere de la pinya. Començava una cursa per veure qui atrapava la pinya. La pinya va començar a baixar rodolant per entre els arbres, en Krill i en Bruce corrents darrere d'ella. És meva! No, meva! Jo l'agafaré primer! Que no, que l'agafaré jo! Que no, que jo no tinc menjar al meu rebost! Ah, doncs haver treballat durant l'estiu! Mentre baixaven i rondinaven i cridaven i s'enfadaven, de cop la pinya va caure entre els arbres. D'entre els arbres va volar fins al nas d'un os que estava fent una becaina. Va rebotre les pedres per dins del tronc. I de dins del tronc, la pinya va arribar a la punta d'una roca.
Ai, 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 la pinya que caurà. Ai, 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 que caurà o no caurà. Caurà o no caurà. S'acostava l'os per allà, que estava una mica enfadat perquè l'havien despertat. De cop i volta la pinya... Xaf! La pinya va caure a l'aigua. En Krill i en Bruce no s'ho van pensar ni una mica. Zas! Ja estan dins de l'aigua intentant agafar la pinya. Però mentre ells dos es barallaven, meva, teva, meva, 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 per allà va aparèixer un voltor, un ocell molt gran que també tenia gana i va dir, aquesta pinya serà meva, i amb les seves potes va agafar la pinya i va marxar volant. Mireu com va marxar volant. El Bruce i el Krill van continuar riu avall, riu avall, riu avall. Però vigileu, que ve una cascada! Ai, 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 què els hi passarà? Bum! Van començar a baixar cascada avall. Cada vegada queien amb més rapidesa. Més avall, més avall, més avall. En Bruce, jo tinc por, no sé nedar. Per sort, mentre baixaven per la cascada, en Bruce va aconseguir agafar-se una branca que després va poder ajudar el Krill a agafar-se i els dos van poder sortir sans i estalvis d'aquell riu. Però els dos s'havien quedat sense pinya, perquè la pinya se l'havia endut qui? Sí, molt bé, el voltor. Doncs mireu, aquell dia sabeu què van parlar el Bruce i el Krill? Que no podia ser que estiguessin enfadats per una pinya, perquè segurament que si entre els dos s'haguessin ajudat, haguessin pogut obrir la pinya i compartir els pinyons que hi havia a dins. Així en Bruce hagués tingut uns quants pinyonets per menjar i el Krill també. D'aquesta manera es van enfadar i ni un ni l'altre van aconseguir la pinya. Així que des d'aquell dia en Bruce i el Krill van decidir que treballarien junts, que en Krill no seria tan mandrós i ajudaria en el seu amic Bruce a recollir aliments per la tardor. Però aquella tardor en Krill tenia el rebost buit, així que en Bruce, que és molt bon amic, va decidir compartir amb tots els seus amics del bosc un bon berenar per celebrar que en Bruce i en Krill s'havien fet amics. Així que aquella tarda van fer una festa estupenda que van riure, menjar, ballar, saltar i a partir d'aquell dia van veure que si ens ajudem podem ser més feliços. I conte contat, aquest conte s'ha acabat. Res, bonics i boniques, espero que us hagi agradat i ens veiem molt aviat amb un altre conte, Adeu, que tingueu un bon dia!